perquè no fossin gosats, perquè no fossin gosats, perquè no fossin ximplets, per salvar el coll i la fava dels soldats espanyolets. Però ara això s'acaba, m'ha avisat els esmolets. Que vingui Barcelona. Aquest mes de juliol i els primers dies d'agost, aquest espai singular de l'Avinguda Cerdanyola és l'escenari d'un cicle de concerts amb presència destacada de música folk. La proposta que ha impulsat el treballador cultural i santcugatenc Quim Pla va començar aquest dijous amb un concert del grup Quedem en Paus, format per Pau Vinyoles i Pau Benítez. L'amo de Son Carabassa, l'amo de Son Carabassa, tal com assegura el promotor de la iniciativa, es tracta d'un festival fet en família, amb trobades de grups reduïts que respecten les distàncies de seguretat i les mesures higièniques proposades per les administracions. Cada concert tindrà un passi a les 7 de la tarda i un altre a les 9 del vespre i tindrà un aforament limitat a un mínim de 20 persones i un màxim de 40 espectadors. Al juliol i a l'agost passaran per aquest espai singular de l'Avinguda Cerdanyola diferents grups i artistes de música d'arrel com Clàudia Cabero, Carles Belda o Arnau Viols. També participaran diferents grups i artistes santcugatencs com les Xandrines, Pere Martínez o la companyia Minimíssima. Per assistir cal reservar abans els canals de Twitter i Instagram @quimpla i rebre la corresponent confirmació. També us podeu inscriure a través d'un formulari que trobareu penjat en aquestes xarxes socials. Els diners que es recullin per la venda d'entrades es destinaran íntegrament a l'artista convidat i a un projecte d'ajut als afectats de la pandèmia de la Covid-19. I així pren, i així pren.